L'espectacle polifacètic Hamlet Machine, dirigit i protagonitzat per Carlos Andrés Pereira i la proposta de dansa de la companyia La Imperfecta, Quien disparó a George Stewart, seran les dues propostes amb què la Sala Trono reprendrà la temporada que la segona onada de la pandèmia i les mesures sanitàries establertes pel Procicat ha esbotzat. Les dues propostes forjades a Tarragona i guanyadores del primer premi d'ajuda de la creació de l'aula de teatre de la URB seran les primeres a tornar a trepitjar l'escenari del Metropol després d'un mes sense espectacles per les prohibicions del govern català i també de l'Ajuntament de Tarragona que va avançar el tancament d'equipaments culturals. Enrere quedaran tres espectacles suspesos que la Trono confia recuperar la propera primavera, però fins al mes de gener la temporada es reprendrà, gairebé sense canvis en la programació. La Sala Trono, a més, preveu fins i tot programar espectacles entre setmanes si en dues setmanes no s'aixeca el confinament perimetral dels caps de setmana. Hem vist que ve molta gent de fora de Tarragona i, per tant, molta gent de Reus, Vilaseca, de Sant Carles de la Ràpita, Altafulla, la Riera, Cambrils, tota aquesta gent no pot venir a la Sala Trono, però no només això, sinó que la gent que viu fora de Tarragona està privada de cultura al cap de setmana, perquè en aquests municipis, evidentment, no hi ha programacions de teatre, de dansa, de museus, no tenen res, o sigui, estan confinats en tots els sentits. Per tant, esperem que el dia 7 de desembre això s'obri i puguem acollir el públic aquest que és de fora de Tarragona. Si no, haurem de prendre, evidentment, mesures. La Sala Trono també canviarà els horaris de les sessions de 8:45 del vespre, que passaran a ser a 8:00, per adequar-se a la normativa vigent que imposa un toc de queda nocturn. Serà, però, a partir de la setmana vinent. Aquest proper cap de setmana, els espectacles programats s'escenificaran segons l'horari habitual de la sala. De moment, ja s'han venut una quarta part de les entrades, 300 de 1.200, pels 6 passis programats.